Bloc 5. Jesús dona la seva vida per nosaltres. Sant Joan ens diu en el seu Evangeli: era abans de la festa de Pasqua. Jesús sabia que havia arribat la seva hora, l'hora de passar d'aquest món al Pare. Ell, que havia estimat els seus que eren al món, els estimà fins a l'extrem. Evangeli de Sant Joan, capítol 13, verset 1. Jesús va ressuscitar el tercer dia. Jesús va ressuscitar d'entre els morts, va pujar al cel i regna per sempre. És el Senyor. Els apòstols van ser els testimonis de la resurrecció i ho van comunicar a tothom. El diumenge de Pasqua és la gran festa dels cristians. Cada diumenge celebrem la resurrecció del Senyor. En morir Jesús, alguns deixebles van baixar el seu cos de la creu. El van dipositar en un sepulcre que van tancar amb una gran pedra. El diumenge al matí, Maria Magdalena i altres dones van anar al sepulcre amb perfums i van trobar la pedra apartada. Van entrar-hi, el sepulcre era buit. Un àngel els va dir: vosaltres busqueu Jesús de Natzaret, el crucificat. Ha ressuscitat, no és aquí. Llegiu l'Evangeli de Sant Marc, capítol 16, versets de l'1 al 6. Després de ressuscitar, Jesús es va aparèixer als deixebles, a Maria Magdalena, a Pere, als apòstols, als deixebles de Maús, donant-los moltes proves que era viu. Amb el seu poder havia vençut la mort. Els apòstols, plens d'alegria, deien: realment el Senyor ha ressuscitat. Evangeli de Sant Lluc, capítol 24, verset 34. 40 dies després de ressuscitar, Jesús va pujar al cel, prometent que sempre estaria amb nosaltres. Ara viu en la glòria del Pare com a Senyor de tota la creació. Llegiu Evangeli de Sant Lluc, capítol 24, versets del 50 al 52. Pau escrivia així als primers cristians: l'Evangeli que us vaig anunciar i que jo havia rebut va ser aquest, que Crist morí pels nostres pecats, que fou sepultat i que ressuscità el tercer dia. Primera carta de Sant Pau als cristians de Corint, capítol 15, verset 1, versets del 3 al 4. Jesús, sou més fort que la mort. Amb l'Església proclamem: aquest és el dia en què ha obrat el Senyor. Alegrem-nos i celebrem-ho. Al·leluia. Jesús, vos sou sempre amb nosaltres. Quan estem reunits en el vostre nom. Quan participem en la taula de la paraula i de l'Eucaristia. Quan estimem i servim els nostres germans. Sou sempre amb nosaltres. Al·leluia. Jesucrist va ressuscitar el tercer dia, tal com deien les Escriptures
i se'n pujà al cel.